sèptima edició de la Fashion Night. La plaça està, ja ho veus, de gom a gom. Participen 10 comerços entre peruqueries, comerç de roba, maquillatge, floristeries, sabateries. A veure, unes 100 persones van anar desfilant en esta superxula passarel·la i a banda hi ha una novetat, hi ha un espectacle que va ser tot un conjunt de música i passarel·la. Bona nit a tots, així estem a la plaça d'Aldaia on anem a fer la 7ª edició de la Fashion Night. El pròxim diumenge tindrem una gran fira, sortejos, moltíssima animació per a majors i als xiquets i esperem en la presència de tot el poble. Moltes gràcies i a disfrutar. Des d'ací dalt veuré com està la plaça plena de ganes de disfrutar del comerç del nostre poble. Vull aprofitar per agrair la presència de tots els que esteu ací i també especialment agrair la presència dels regidors de l'Ajuntament, de l'amiga i regidora de Comerç, que és una lluitadora nata.